Previnguts. 1-1-13. Acció. Hola, estic ací perquè sàpigues que disposes de GBA Oberta, un renovat portal web al qual podràs accedir per fi, lliurement, amb total transparència i sense filtres, a tota la informació pública de la Generalitat Valenciana. És més que un portal. És una nova manera de fer les coses en la que el compromís per retre comptes és total. I volem demostrar-te-ho donant exemple. El pressupost per fer este spot era de 8.000 euros més IVA i els seus costos han sigut 1.800 euros en honoraris per a l'agència, creativitat i gestió de la producció, 1.950 euros per al lloguer del plató, càmeres, material tècnic, atrezzo, 2.700 euros per a la contractació del personal de direcció, realització, direcció de fotografia, so, edició, maquillatge. I jo que cobre 450 euros. El cas és que hem estalviat 1.100 euros. Usant l'etiqueta sense filtres al nostre Twitter, pots dir-nos en què t'agradaria que invertirem estos diners. Perquè, a més de retre comptes, també volem escoltar-te. GBA Oberta, sense filtres. Generalitat Valenciana. Talla.